La platja d'Altafulla espera que el mar es calmi per encarar noves operacions. De cara als pròxims dies està previst que la maquinària pesada desmunti i torni a muntar tota l'escullera, si cal en pedra més grossa, amb l'objectiu de reforçar-la. Molta roca se l'han portat al mar perquè no era suficientment grossa, se l'emporta cap a dins i la idea és rearmar una altra vegada l'escullera i tornar-la a ficar bé de nou. Una de les altres actuacions previstes és la instal·lació d'escales per garantir els accessos a la platja, que de moment quedarà a doble alçada i a l'espera de com es comporti la sorra al llarg de l'hivern. La sorra va i ve, es mou, és dinàmica, doncs per tant hem d'anar jugant amb això. Sí que és cert que la imatge doncs, és alarmant i s'entén i es comprèn, però hem de comprendre que la platja és dinàmica i per tant es va movent i que la sorra puja i baixa, ja sigui al llarg i ample de la platja, però també cap a dins del mar. Entre les opcions escartejades no està previst en cap cas l'abocament de sorra. Ara per ara l'Ajuntament vol centrar-se en monitorar els moviments del litoral durant els mesos que venen a fi d'encara la temporada turística en les millors condicions possibles. I sobretot doncs, de cara a la temporada turística, que és el que més interessa, doncs, aquestes sorres que hi han anat i vingut, doncs, per veure quins moviments es poden fer doncs, per tenir la sorra en el moment que toca, en el moment que ens interessa més, no? Per maximitzar els bons usos d'aquesta platja. A l'espera que el mar retrocedeixi, el consistori avui ha posat en marxa la maquinària per retirar la sorra acumulada a la zona de Cal Vitali.